Avís important. Aquest vídeo pot corrompre els membres del jurat dels Premis Atrapallibres i Protagonista Jove. Els arguments exposats poden ser... seran parcials i capciosos. L'organització dels premis no es fa responsable de les conseqüències que el seu visionat pugui tenir en els resultats finals del certamen. Que no us venguin la moto. Parlaré de l'assassina de Venècia, la novel·la que he escrit i que protagonitza la Carla, una noia a punt de complir 14 anys que viu a Venècia l'any 1914, una data que és crucial perquè és l'any en què esclata la Primera Guerra Mundial i això tindrà algun pes en la història. Doncs bé, a la nit de Carnaval comença la història quan el pare de la Carla organitza una gran festa amb tot de personalitats importants. Aquella nit la Carla descobreix que té un poder, que és que pot preveure desgràcies abans que es produeixin. Concretament, preveu un assassinat. En descobrir-ho, el pare l'acusa de bruixeria i la tanca a un reformatori de monges, on la tracten molt malament. Però allà la Carla també descobreix els qui seran els seus futurs companys d'aventures, la Lina i en Pidgey. Tots tres escapen de l'hospici i volten arreu d'Europa buscant la resposta a aquest poder que té la Carla. Alhora, el comissari de Venècia ha anat investigant els assassinats i decideix acusar la Carla d'haver-los comès. O sigui que ja veieu, hi haurà misteri, aventures, una mica de tot, i espero que llegint-la pugueu trobar totes les respostes juntament amb la Carla. Res més, bona lectura!